toca presentar en Jaume Pinyol i és tot un plaer poder-ho fer perquè els que no el coneixen tindran l'ocasió de tastar-lo una mica, de veure el poc de ciència i d'erudició i de generositat que mostra en això que està fent, en aquesta tasca de recuperació patrimonial, doncs és absolutament magnífic. Resulta que l'arxiu musical de Figuerola és el més ric de Catalunya, sense cap mena. Jo només del segle XVIII vam començar en 1690, vam acabar en 1815, van sortir 19.700 i pico de fotografies, 850. Comencem a assajar aquesta partitura i arrenca el Te Deum amb la melodia del Napoleó tenia 100 soldats. És la prova definitiva, amb el ritme lent, la prova definitiva que aquell Te Deum tenia segones intencions. Per tant, és possible que Ibònima vingués, el pare, vingués aquí com a soldat ja ocupada Lleida i que aleshores es trobés amb alguna noia filla d'aquí que es fes per casar.